Historiador, periodista, arxiver, apologista catòlic, assagista, crític literari i menorquí, tot i que va viure pràcticament tota la vida a Mallorca. Per això, en el 200 aniversari del seu naixement, Ciutadella reivindica les arrels d'aquest exponent del romanticisme espanyol. També ha relacionat amb molts dels intel·lectuals més importants de l'època. Per exemple, a nivell espanyol, podem dir Marcelino, Menéndez y Pelayo. En el cas també de la cultura catalana de l'època, també molt, molt ben relacionat. Per tant, Cuadrado és una persona que té una projecció realment molt important. D'aquesta destacada producció intel·lectual en serà testimoni la sala d'exposicions del Roser de Ciutadella fins al 29 de juny, gràcies al llegat de Josep Maria Cuadrado en forma de manuscrits i edicions originals que han viatjat a Menorca per primera vegada. A més, per tal d'endinsar-nos també en la seva biografia, també s'hi exposen objectes i retrats familiars. Les dues aportacions que hem tingut de la Fundació Bartolomé Marc i de l'Arxiu de Reina Mallorca són més que suficients, són molt destacables. Romanticista moderat, apassionat de la religió i de la història medieval, aficionat a la natació en mar obert, d'ell Jaume Balmes va dir que no havia conegut cap altre home amb més talent i Miquel Costa i Llobera es mostrà sorprès per la capacitat intel·lectual inesgotable del ciutadellenc.